Des de fa alguns mesos, a Sumar, estem treballant en un nou projecte que hem iniciat l'equip de gestió de persones i que hem anomenat Pla d'Acompanyament i Millora, el PAM. És un sistema de gestió que explica als professionals què i com hem de treballar per complir amb la nostra missió i ser excel·lents amb les persones per les que treballem. Perquè volem que a Sumar hi trobis un lloc per treballar, però també un lloc per créixer professionalment. El Pla d'Acompanyament i Millora és un sistema de gestió de recursos humans que es basa en la gestió per competències. Aquest pla determina de quina manera volem treballar per assolir els objectius proposats mentre desenvolupem les funcions que tenim assignades per al lloc de treball. En el nostre Pla d'Acompanyament i Millora, a més de posar el focus en les competències, el com fem les coses, també posem el focus en els objectius, en el què volem aconseguir. Com es concreta aquest procés de dir el què i el com? Doncs mitjançant el diàleg, mitjançant la conversa entre el responsable i col·laborador, en el que parlarem de les competències i els objectius individuals i de servei, amb l'objectiu essencial de poder parlar i sentir-nos escoltats. A Sumar ja som 600 persones i seguim creixent. Ho hem fet molt ràpid, perquè tot just tenim 10 anys. Però, a més de ser molts, som també molt diferents. Estem arreu de Catalunya. Aquesta diversitat enriqueix molt la nostra organització i la volem mantenir. Però alhora també necessitem consolidar un model propi de treball. Un model que garanteixi una mateixa qualitat per a tots els usuaris i que ens ajudi i us ajudi en el vostre desenvolupament com a professionals. Amb el PAM volem acompanyar-vos amb una mateixa forma de treballar, compartint valors i objectius, unificant els criteris i, sobretot, situant l'usuari en el centre de totes les nostres decisions. Quins beneficis aporta el projecte als professionals de Sumar? Sabràs des del primer dia què s'espera de tu i com contribueixes a que el servei assoleixi els seus objectius. Sentiràs que formes part d'un equip o d'un projecte perquè sabràs què fa cadascú en aquest projecte que és Sumar. Sentiràs que invertim en tu perquè desenvolupis el teu talent al màxim possible. Quins beneficis té per als serveis? Tots els serveis tindran objectius anuals que ens ajudaran a prioritzar. Tindrem un major compromís perquè participarem de manera directa en la gestió del servei. Quins beneficis tindrà per a les persones que atenem? Afavorint l'ambient de treball millora l'atenció a les persones. Estem més coordinats, innovem més, busquem la millora contínua. Durant el 2018 hem començat a l'àrea de Sallent Gran i serveis centrals. Al llarg del 2019 s'implementarà a l'àrea de violència masclista i al servei d'ajuda a domicili.